Un grup de 22 propietaris de finques situades a l'entorn natural del Delta de l'Ebre, incloent dues empreses, denuncien l'Estat per la seva inacció en el compliment del deure legal de preservar la integritat del territori i impulsar les accions necessàries per evitar la regressió i garantir la protecció d'aquest espai de gran valor ecològic, mediambiental i econòmic front als perills de la salinització i l'erosió del terreny. Malgrat que la situació del Delta s'ha posat en coneixement de l'administració en innombrables ocasions, amb especial protagonisme de la Comunitat General de Regants del Canal de la Dreta de l'Ebre i el Sindicat Agrícola de l'Ebre, entre altres organitzacions, esta és la primera ocasió que un grup de persones i societats mercantils uneixen forces per reclamar judicialment l'adopció de les mesures necessàries per a preservar la integritat del territori i denunciar els perjudicis socials, morals i econòmics causats per l'abandonament del Delta de l'Ebre. La Diputació de Tarragona invertirà 3 milions d'euros en una nova connexió entre l'Ampolla i Deltebre a través d'una rotonda i d'una nova carretera que anirà paral·lela al desaigüe nou de Camarles. Este nou tram acabarà enllaçant amb la TV-3409 fins a Deltebre. Càritas Diocesana de Tortosa assoleix la fita de 62.249 intervencions en el seu programa d'acollida i acompanyament. S'han superat els 810.000 euros en ajudes econòmiques directes, fet que suposa un increment del 15% respecte al 2021. Per altra banda, ja són 656 persones les beneficiàries de les targetes solidàries, un increment de més del 152%. La consellera de Justícia, Drets i Memòria, Gemma Ubasar, visita l'Institut de Roquetes. Els professors i els alumnes del centre li han mostrat diferents treballs relacionats amb la memòria històrica. La consellera també ha visitat avui les restes del Poble Vell de Corbera d'Ebre. La primera farina de garrofa de Catalunya es produirà a l'Ametlla de Mar. Quatre productors de tot Catalunya han començat el projecte Empoderem la Garrofa per construir un molí de farina a una antiga granja de conills a l'Ametlla de Mar. Torna al festival Unicorns Pride Ebre, la segona edició de la gran jornada festiva del col·lectiu LGTBIQ+, organitzada per OK Productions i l'Ajuntament de Roquetes, presenta enguany destacades novetats i la participació d'una quinzena de grups musicals del territori de la resta de Catalunya. El conegut artista Ignasi Blanc serà el pregoner. Siguin benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. Un grup de 22 propietaris de finques situades a l'entorn natural del Delta de l'Ebre han impulsat una demanda pionera contra l'Estat per no haver fet res per aturar la regressió i la protecció del Delta. Demanen que se'n reconegui la responsabilitat patrimonial de l'Estat i li reclamen una indemnització de 22 milions d'euros per danys i perjudicis. Creuen que la construcció dels embassaments han provocat una reducció en l'aportació de sediments. Demanda pionera contra l'Estat per no haver fet res per aturar la regressió i la protecció del Delta de l'Ebre. Els demandants, 22 propietaris de finques, expliquen a la querella que la construcció i posada en funcionament de les preses de Mequinensa, Ribarroja i Flix ha tingut com a conseqüència els darrers 50 anys una dràstica reducció de l'aportació de sediments al tram final del riu Ebre, afavorint així l'erosió de la zona amb la conseqüent penetració de les aigües salades del mar al Delta de l'Ebre i un incessant i progressiu retrocés de la línia de costa. Malgrat els informes advertien de les conseqüències que podia tindre per al Delta la construcció de les preses, la demanda posa de manifest que l'administració no ha fet res per a pal·liar els efectes negatius de la regressió del Delta de l'Ebre. És per això que el consideren responsable de la situació al Delta i d'haver incomplert amb el seu deure de protecció i conservació de la costa, tal com determina la Llei de Costes, la Llei 26/2007 de Responsabilitat Mediambiental i un voluminós conjunt legislatiu que inclou normativa estatal i comunitària. Us quedeu amb aquesta xifra, no? Pues per a mi aquesta xifra res és comparable a perquè tot el que hem patit, tot el que hem deixat perdre, tot aquest sofriment no té preu. I per tant, vull dir que no deixa de ser una xifra que comparada amb un megaquadro, amb un metrallot, amb un jet, amb un no sé què, és irrisori. Inclús amb algun estudi, només estudi,
que fa que encarrega tant l'administració. Llavors, aquí és un clar exemple d'inactivitat administrativa i de responsabilitat que té l'administració envers aquest territori. Com molt bé ha explicat el senyor Franquet, és un tema de que es van construir unes preses i aquestes preses tenen causa directa amb la regressió del Delta. I el fet de que l'administració tingués coneixement d'aquesta situació i té el deure legal d'actuar i no ho ha fet. Llavors, és un claríssim exemple per instar aquesta responsabilitat patrimonial per inactivitat administrativa. L'informe quantifica en 22 milions d'euros els perjudicis econòmics oferts per les finques agrícoles dels demandants, incloent-hi la pèrdua de terrenys productius i la disminució del rendiment econòmic de les hectàrees afectades, sobretot a causa de la salinització de les terres. La pèrdua del creixement en terres i la pèrdua de terrenys, com ja heu vist, que això és un valor que també ha perdut el Delta de potencial per a tindre diners. Això és un 23% dels problemes que han tingut. L'Estat coneixia aquesta situació. Tots aquests estudis ja ho deien, que aquí es produiria això, que s'estava produint, que faltaven aportacions sòlides pròpies d'una formació del Delta, i l'administració no ha fet pràcticament res. En aquests 60 anys, que van dels anys 60 fins a l'any 2020, que això m'agrada, 2023, l'administració no ha fet pràcticament res. Va fer un primer estudi, que es deia el Projecte General de Sanejament del Delta, l'any 1972, del qual se van fer alguna petita actuació, i des d'aleshores l'únic que hi ha són plans de fer coses. Més enllà d'exigir una indemnització econòmica, la querella pretén exigir a l'administració que actue i posi solució a les problemàtiques que afecten el Delta. Veurem com evoluciona esta demanda. Nosaltres continuem amb el Delta perquè la Diputació de Tarragona invertirà 3 milions d'euros en millorar la connexió viària entre l'Ampolla i Deltebre, desviant el trànsit per la carretera de Camarles. Ho farà construint un nou tram de carretera en paral·lel al desaigüe del Canal Nou. Este nou tram, d'un quilòmetre 300 metres de longitud, permetrà unir la carretera de l'Ampolla amb la de Camarles i reconduir per esta via el trànsit de vehicles fins a Deltebre. El projecte, que es troba en fase de redacció, preveu millorar un tram de 2,5 km de la carretera TV-3401 des de l'Ampolla fins a la intersecció amb la carretera del Fangar. En este punt ja ha previst construir una rotonda que enllaçaria amb el nou tram d'1,3 km que transcorrerà en paral·lel al desaigüe del Canal Nou de Camarles i que enllaçarà amb la TV-3409 la carretera de Camarles a Deltebre. L'objectiu de la Diputació és reconduir en esta via el trànsit fins a Deltebre, ja que té molta més capacitat que la de l'Ampolla. La intervenció també preveu millorar la mobilitat i la seguretat entre l'Ampolla i Deltebre, ja que l'actual carretera registra un trànsit diari de més de 2.000 vehicles. És una carretera molt utilitzada, passen 2.000 vehicles, i en aquest canvi de carretera que s'acabarà fent acabaran passant uns 3.600 vehicles per la carretera que a dia d'avui va de Camarles a Deltebre. Davant la dificultat d'intervindre a la TV-3401, la carretera que va de l'Ampolla a Deltebre i que és una via estreta i plena de revolts, la Diputació ha estudiat este nou traçat que no incrementa el recorregut, és més econòmic i té menys impacte ambiental. La primera és un condicionament a la pròpia carretera TV-3401 que anirà des del punt quilomètric 1-200 fins a l'accés a la platja de la Marquesa i tot just en aquest punt se farà un enllaç viari que anirà pel costat del canal i acabarà connectant en la carretera TV-3409 que és la que va de Camarles a Deltebre. Això ho fem, aquesta actuació la fem perquè és aquella que té un menor impacte ambiental, també perquè les condicions de la carretera que va de Camarles a Deltebre possibiliten suportar tot el trànsit de vehicles que hi haurà i pensem que al final també així optimitzem i garantim una gestió més eficient de la xarxa de local de carreteres de la Diputació. La Diputació de Tarragona ha estat ja redactant este projecte constructiu del nou traçat que tindrà un cost de 3 milions d'euros. Les obres podrien començar dins d'este pròxim mandat de 2023-2027. Una notícia de darrera hora, els bombers de la Generalitat i de l'Aragó han aconseguit estabilitzar un incendi forestal declarat este migdia a la pobla de Massaluca, a la Terra Alta. La zona té boscos i conreus i el vent ha fet que focus secundaris s'estenguessin per la part del darrere. Les flames s'han iniciat a la zona de lo Massaluca i han baixat per una pendent. Els dos flancs laterals s'han pogut estabilitzar mentre que el cap ha arribat a un camp de melers. De moment, hi ha 17 dotacions de bombers de la Generalitat, més 4 mitjans aeris, 2 helicòpters i 2 avions, a banda de la unitat helitransportada aragonesa.
De la crònica social, avui hem de destacar que Càritas Diocesana a Tortosa ha fet el balanç anual sobre l'activitat desenvolupada al llarg de l'any 2022, un any en què han aconseguit la fita de 62.249 intervencions en el seu programa d'acollida i acompanyament. Sota el lema "Tu hi tens molt a veure", Càritas Diocesana de Tortosa ha fet un balanç del treball fet per l'organització al llarg de l'any 2022. Fins a 179 voluntaris han col·laborat per tal de poder prestar fins a 62.249 serveis personals repartits en les 35 seus de Càritas. Amb les nostres accions hem pogut donar resposta, com després veuran, a moltes famílies i persones que es van quedant sense somnis ni expectatives. Hem estat al costat de 9.582 persones, totes elles amb un nom propi, amb una història, amb un ànima i anhels. Hem comptat amb el compromís de 749 persones voluntàries a les 35 Càritas de la diòcesi, que ens ajuden a fer realitat els 26 projectes diocesans que tenim en funcionament. En aquests 3 anys de pandèmia les xifres s'han incrementat, augmentant així en un 22,40% les persones ateses i en un 19,20% les famílies ateses. Pel que fa a les intervencions, han patit un increment nominal de 12.271 més que el 2019. També hi ha hagut un augment de les ajudes econòmiques de gairebé un 71,61%. El 2019 veiem com s'estava estancant l'acció de Càritas a nivell que ens manteníem en nivells molt alts, però no augmentàvem. A partir del 2020 comencem a notar l'efecte de la Covid i ens situem a l'any 2022 en una pujada continuada que ens representa el 20% respecte al 2019. Durant el 2022, Càritas Diocesana de Tortosa va destinar 2.427.000 euros a totes les seves activitats. Les partides més destacades han estat les d'alimentació, menjador social, tiquet fresc, targetes i vals per un import de 469.000 euros. A més, també s'han repartit 68.000 euros en beques menjador i 94.000 en targetes solidàries. També s'han destinat 38.000 euros a productes sanitaris i 39.000 euros a lloguers, entre d'altres coses. Gràcies a tot el que es fa, gràcies al que s'ha fet i encara més, encara més, encara més. Per doble motiu, perquè la societat, com ho ha apuntat, ho està reclamant. Estem en una situació que, més enllà de punts concrets, però manté la deficiència, va allargant la crisi, i perquè, per altra banda, els cristians tenim el gran repte del manament de Jesús, estimeu-vos, i no de qualsevol manera. A nivell supradiocesà, Càritas Tortosa es coordina amb Càritas Catalunya, Càritas Comunitat Valenciana i Càritas Espanyola. Mitjançant aquesta última estan presents a Càritas Europa i Càritas Internacionalis, arribant així a 198 països. Alumnes de l'Institut de Roquetes han finalitzat el projecte El Pacte de l'Oblit dins de la matèria de filosofia. Durant tot el curs han treballat la memòria democràtica i específicament el paper de les infermeres i els professionals sanitaris durant la Guerra Civil Espanyola. La consellera de Justícia, Gemma Ubasar, ha visitat avui l'Institut per conèixer de primera mà el projecte, en aquest cas, de la mà dels alumnes. Els alumnes de l'Institut de Roquetes i el grup de docents d'EMDE han impulsat el projecte El Pacte de l'Oblit. Durant tot el curs, els alumnes de Roquetes han pogut treballar la memòria democràtica dins la matèria de filosofia. Un temari on han pogut conèixer el paper dels sanitaris durant la batalla de l'Ebre i també el programa d'identificació genètica de la Generalitat. Fins i tot, arran del programa a l'Institut, s'ha pogut identificar les restes del familiar d'un alumne. Doncs vam, en el moment de fer el treball, vaig descobrir el banc d'ADN i juntament amb la nostra família ens vam inscriure al cens de persones desaparegudes, vam donar les nostres dades i vam poder descobrir el pare del meu avi. Hem partit la feina, però principalment hem estudiat la sanitat en temps de la batalla de l'Ebre i ens hem centrat en el programa d'identificació genètica. Ens vam dividir en subgrups i cadascú centrava en un tema, uns tractaven més les infermeres, uns altres els metges. Jo particularment vaig fer la xarxa sanitària a les Terres de l'Ebre i bueno, ens ha sorprès veure que havien tantes infermeres oblidades i que van tindre un paper molt important a la guerra i tot i així no se les va reconèixer en cap moment.
Els alumnes han presentat el programa i els seus treballs, que es poden consultar en una pàgina web, davant la consellera de Justícia i Memòria, Gemma Ubasart, que ha destacat la importància d'impartir la memòria democràtica dins el programa docent a instituts i escoles. Realment els projectes de treball amb l'estudiantat, amb els joves, són la clau de la memòria democràtica en aquest moment. Pensem que en aquest moment les noves generacions ja no han viscut de primera mà, evidentment, les experiències de la Guerra Civil, el franquisme, la transició ni els primers anys de la democràcia, però a més els llaços familiars amb persones que poden explicar i els hi poden transmetre, doncs es van perdent i, per tant, l'educació és un element central en les polítiques de memòria democràtica en un context post-transicional com el que estem actualment. D'altra banda, la directora dels Serveis Territorials d'Educació, Montse Perelló, ha destacat també la importància de poder posar en valor els espais de la Batalla de l'Ebre i altres indrets vinculats a la memòria democràtica en l'aprenentatge dels alumnes. Som un territori on tenim molts espais per poder conèixer del que va passar i hem estat massa anys segurament amb aquest silenci i per tant aquesta desconeixença d'allò que va passar. És un moment idoni per aquests joves de poder recuperar aquesta memòria silenciada, moltes vegades volgudament silenciada, i treballar aquesta memòria del passat, però sobretot contextualitzant-la amb el present, amb tot allò que passa al món. La consellera també ha visitat aquest dijous al migdia les obres del Poble Vell de Corbera d'Ebre. Abans de continuar, fem un apunt polític. A Camarles, el candidat socialista de Progrés per Camarles i els Lligallos, Joan Curto, guanyador de les eleccions municipals del passat 28 de maig, s'ha mostrat convençut que es podrà tancar un acord que garantisca un govern ampli i estable al consistori a partir del 17 de juny, quan es constituirà la nova corporació municipal. Curto, que va aconseguir 6 regidors i se va quedar només a 20 vots de la majoria absoluta, assegura que ha trobat bona sintonia i voluntat d'entesa tant per part de Junts com d'Esquerra Republicana, i assegura que a l'hora de pactar no es miraran les sigles del partit, sinó la predisposició de treballar pel poble. Bueno, nosaltres som, com vaig dir l'altra vegada, som una candidatura transversal, ho vaig dir-ho prou clar. Vol dir que dins de la candidatura tenim gent de totes les opcions que pugues pensar i demanar, que ens vam unir per a un projecte comú per al poble. Llavors nosaltres estem oberts, i així ho fem, tindrem contacte, en aquest cas, amb els dos partits de l'oposició, i si arribem a algun acord o alguna cosa que sigui bona per al poble, l'acceptarem i serem, però avui per avui no et puc dir exactament, estem en ello, però no hi ha res fet. L'Ametlla de Mar tindrà el primer molí de farina de garrofa de Catalunya. Una antiga granja de conills acollirà les instal·lacions per a moldre les garrofes i també es convertirà en un centre de formació ambiental i de salut. L'objectiu és que pugui començar a funcionar a partir del proper mes de setembre. La primera farina de garrofa de tota Catalunya es produirà a l'Ametlla de Mar. El projecte Empoderem la Garrofa ha unit 4 productors d'arreu de Catalunya per construir un molí en una antiga granja de conills de l'Ametlla de Mar. Serà la nova Econau, que acollirà també una aula ambiental, un espai de cures i un obrador. La inquietud de crear aquesta associació fonamentalment va ser per al tema de no trobar una farina ecològica produïda íntegrament aquí. Catalunya és el màxim productor de garrofa d'Espanya i resulta que aquí el que fem només és processar-la, és a dir, separar el garrofí de la polpa i després la polpa s'envia fora i és allà a València, a Mallorca, a Aragó, on fan les farines, fan les melasses i després les tornem a comprar aquí, no? També la inquietud de que trobàvem que els productors ecològics de garrofa no trobàvem un lloc on que ens compréssim la garrofa ecològica. Actualment els productors ecològics de garrofa tenen que anar a morir en el mateix lloc on els compra la garrofa els convencionals, no? L'objectiu és produir la primera farina de garrofa ecològica íntegrament catalana i donar valor a un producte de primera qualitat. Promoure, per difondre el consum de la garrofa, el consum dels productes derivats de la garrofa pel consum humà, que està molt pensada pel consum animal i nosaltres el que volem és un producte, és un superaliment amb un,
amb uns sucres, amb unes proteïnes molt, molt interessants i amb unes vitamines, i el que volem és posar-lo en valor. Aquest és un projecte molt global, molt holístic, no? Per posar sobretot a les persones al centre, sobretot a la pagesia, no? Que trobin un lloc on puguin trobar un recolzament, no? A nivell de formacions agrícoles, a nivell de xerrades, a nivell de gestions administratives, de registre sanitari, de CCPAE, no? I fonamentalment també, doncs, a part del molí, no? Tindrem un obrador compartit. Per fer realitat el nou molí i convertir l'antiga granja en un centre de producció ecològica i en una aula social i formativa, Empoderem la Garrofa ha iniciat una campanya de micromecenatge a través de la plataforma Goteo per tal d'aconseguir la última empenta i fer realitat el projecte amb l'objectiu de posar en marxa aquest molí ja al mes de setembre, quan comença la campanya de la Garrofa. I hem iniciat ara fa 10 dies, 10 o 15 dies, hem iniciat un crowdfunding, una campanya de micromecenatge a la pàgina de Goteo, que es diu Empoderem la Garrofa, i animem a tots i a totes, si us plau, a que ens facin una ajudeta i puguem aconseguir aquests diners que ens falten per la maquinària i les reformes. El proper dijous, dia 15 de juny, el centre organitzarà una jornada de portes obertes per donar a conèixer el projecte d'aquest nou molí de Garrofa i el centre formatiu associat. Estirà oberta a tota la població en una jornada festiva per reivindicar el producte de proximitat i ecològic. Gairebé un centenar de persones han participat en la primera jornada d'humanització adreçada al personal de l'Hospital Comarcal d'Amposta. En aquesta jornada s'ha tractat la millora de l'atenció a les persones, l'atenció als professionals i millorar també els entorns perquè siguin més amables. El punt que ja s'ha començat a tractar és el de cuidar els professionals, en el qual ja s'han començat a treballar projectes des de fa uns 8 mesos. La intenció principal és poder fer més agradable l'estança i l'assistència tant als professionals mèdics com als pacients i als seus familiars. Per nosaltres, les tres línies són rellevants. El que passa és que cuidar el professional és una línia de les que hem començat a fer accions més prompte, i la primera jornada de l'hospital en quant a humanització ha anat dirigida als professionals. És un projecte d'humanització molt jove, perquè només porta 8 mesos i som principiants, però bueno, està ficada tota il·lusió perquè això funcioni i ens humanitzéssim molt a l'Hospital Comarcal d'Amposta. Vam dir, sí, és el moment de poder fer una jornada, serà la primera, serà una primera experiència, però serà enfocada als professionals, perquè pensem que són les persones punteres de que necessiten que necessita l'atenció centrada en la persona. I tot a punt per a la segona edició de la Unicorns Pride Ebre, que se celebrarà este dissabte a Roquetes. El festival constarà de més d'una quinzena d'espectacles d'artistes i de grups de les Terres de l'Ebre i d'altres zones rurals, tant de Catalunya com de la província de Castelló. Enguany, com a novetat, hi haurà el primer concurs de carrosses, entre d'altres activitats, com ara la cursa de tacons o el bingo pluma. Cal dir que la rua sortirà des de l'Hort de Cruells i s'anirà fins al pati de l'escola de Roquetes. El pregoner d'enguany serà l'artista roquetenc Ignasi Blanc, un festival organitzat per l'associació LGTBI+, OK Produccions i l'Ajuntament de Roquetes amb el suport de la Direcció General de Polítiques LGTBI+, de la Generalitat de Catalunya. Que ara mateix és l'únic escenari, l'únic festival, l'únic esdeveniment i l'única cita que té la capacitat d'albergar la part social, l'acompanyament dels valors que porta el festival i la qualitat artística de les zones rurals del col·lectiu LGTBI a Catalunya. És el que podrem veure el dissabte, una jornada que comença a les 6 de la tarda i que acaba a les 4 i mitja de la matinada pràcticament, amb més de 15 espectacles LGTBI que estrenen en exclusiva al festival les seves disciplines artístiques, i un festival que l'any passat ja ens va sorprendre en positiu la resposta i la participació de la gent, i que enguany, amb les expectatives que ja creiem que superarem la participació de l'any passat, que és una mica l'objectiu. Sí que voldria destacar la importància de que aquesta vegada el pregoner de la festa serà l'il·lustrador Ignasi Blanc, roquetenc per excel·lència, i que com a alcalde de la ciutat estic molt orgullós de que sigui Ignasi qui faci de pregoner. Com a ajuntament, l'aposta és clara per a aquesta festa
si Isque Roquetes es consolide a la nuestra ciudad. Cada año intentaremos hacer, dins la mesura de lo posible, aportar todo lo posible para que la festa sigui creixent. Este año han ficat una petita novedad, han il·luminat el carrer Pare Romanyà amb els colors de la bandera LGTBI. Tindrem artistes del territori. Això és una cosa que ens ompli d'orgull perquè pensem que serà un espai obert per a artistes de fora, però per a també del territori, i poder fer que així la cultura ebrenca tingui el seu espai i poder ensenyar a totes Roquetes. I estic segura que les imatges passaran més enllà de Roquetes, que coneguen que aquí tenim molt de talent i que ho volem reivindicar així. L'espectacle del Rei Lleó de la companyia Field Dance Entertainment de Deltebre s'acomiada de la seva primera gira amb les dues últimes funcions, el dia 18 de juny al Centre Esportiu del Delta. La funció es podrà gaudir el dia 18 en dues sessions, una a les 11 del matí i l'altra a les 6 de la tarda. L'espectacle del Rei Lleó al llarg del primer any ha fet parada a diverses poblacions del territori, fent així apropar a més de 5.000 espectadors. El director de la companyia Field Dance Entertainment, Eric Bertomeu, ha remarcat la primera gira d'un èxit rotund i d'un aprenentatge tant a nivell personal com professional. Des de la companyia ja han anunciat que estan treballant en nous espectacles i projectes que es poden gaudir a partir de la propera tardor. Tanmateix, recordar que es poden adquirir les entrades del dia 18 a través de la seva pàgina web i a diversos punts de venda. I bueno, després de l'exitós recorregut per diferents municipis, com ara són Roquetes, l'Aldea, Sant Jaume, volem acabar aquesta gira aquí a Deltebre, al municipi on neix Field Dance Entertainment, i per a poder fer gaudir a tot el municipi i a tota la ciutadania que encara no ha pogut veure l'espectacle, doncs en aquesta última oportunitat i última representació aquí al nostre poble. També m'agradaria informar-vos que la companyia acaba el 18 de juny i comencem en producció en dues noves obres que traurem a partir de l'octubre de la nova temporada i que en breu farem la presentació de les dues noves obres, en aquest cas teatromusicals, que presentarem per a la propera gira de Field Dance Entertainment. I la valoració és molt positiva, tant internament com externament. Les sensacions del públic assistent són fabuloses i això és el que ens anima i ens encoratja a emprendre una nova gira en nous espectacles i més aventures i més màgia que podrem aportar mitjançant els teatres musicals. Un tancament exitós de la gira del Rei Lleó de la companyia Field Dance que ens condueix avui a la fi de l'Ebre Notícies. De part nostra, res més. Ja saben que disposen de tota la informació de les Terres de l'Ebre a l'ebredigital.cat i que Leonor Bertomeu els acompanyarà demà pel matí per posar l'Ebre al dia. Moltes gràcies per la seva atenció. Acabem de passar una bona jornada i fins demà.